Estem acabant ja les obres del primer tramo d'una nova pavimentació en el perímetre del Parque de l'Alquerència. Feia falta, era ja molts anys, és que aquest paviment que teníem, que se posava en un principi quan se va fer este pulmó verd d'Alzira, i hem considerat des de la regidoria de gestió urbana i obres públiques que deuen de canviar-se el paviment. Ens ha costat un poquiu, però a vegades diuen que tot el que costa és perquè la feina està ben feta. Tenim que dir que és una obra que s'ha fet des de la Brigada d'Obres municipal i, per tant, com a regidor d'esta delegació, tinc que felicitar als oficials i als peons que durant aquests mesos han estat així fent esta gran faena, que és un reconeixement que jo crec que he de donar a aquests treballadors que en la seva professionalitat han deixat esta primera fase com dia en un perfecte estat, un acabament molt bonico. S'ha reduït el que han sigut també la part dels alcorques perquè la mobilitat en aquesta zona siga millor. I anem a continuar a partir del dia 9 de gener, continuarem ja en el que és la part del carrer de la Querència, que és el carrer que tenim així en la part de darrere, i també hem començat aquest estiu el que és la pavimentació en la part del perímetre del carrer Gabriela Mistral. Una inversió important que la sufraguen els alzirenys per a que estiguen satisfets d'aquest, com diria, gran pulmó verd que tenim en el nostre poble, que és el Parc de l'Alquerència.